Bona tarda, Úrsula, Marc, Marc xic i Martina, família i amics. Avui celebrem una història d'amor que ja és plena de vida, de camí compartit d'una parella que us estimeu, que heu crescut junts. Heu construït la vostra pròpia família amb amor, compromís i complicitat. Sou una família unida, que heu creat un espai segur on la Martina i el Marc se senten estimats, protegits i lliures. L'amor que veuen a casa el portaran a la vida. Tots dos sou pur sentiment. Porteu el nostre gran secret. Som sensibles. I és el nostre superpoder. Ens heu ensenyat moltes coses i sobretot ens heu fet créixer com a persona. Gràcies als dos. Us estimem infinit, anar i tornar. I recordeu sempre aquest dia i que el nostre amor és infinit i invencible. Us estimem. So you see what I've been telling you. It's nothing like it seems. It's what I've been telling you. Oh, you'd learn what I mean if you came. But the